El primer que fem a l'arribar a l'Ajuntament és crear la regidoria de pobles. Un dels projectes més interessants que hem dut a terme són les comissions de pobles, són petites assemblees obertes dutes a terme als diferents nuclis del nostre municipi. I en aquest sentit, aquesta nova relació el que pot aportar és que els nuclis agregats es sentin més integrats dins del municipi i alhora el que s'està ofertant és, de manera transversal, una democràcia directa i participativa amb tot el que això comporta. A Soriguera estem fent moltes jornades de treball comunal, sobretot en el tema de recuperació de camins. Estem proposant models alternatius de gestió dels boscos i d'aprofitament dels boscos i de manteniment, no? Per exemple, en comptes de maquinària pesant, amb tracció animal. Potser havíem de girar la vista enrere i recuperar aquelles velles formes d'organitzar-se i de funcionar a nivell social i polític. Una de les coses importants per nosaltres era sobretot enfortir l'assemblea, perquè era el que ens podia donar una perspectiva de futur. S'han creat comissions de treball que estan al costat de cada regidoria i això permet que el regidor no estigui sol i que realment hi hagi un equip de treball, que això era el que considerava important. Sembrem llavor, fem arrels, compartim el fruit.